Proposta de solució que seria el punt número 43, que és una proposta de solució que presenta el grup municipal d'Agricultura Popular per garantir els serveis a la platja de Llevant i fer que respectin els drets dels nudistes a les platges de Mataró. Això és Maria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, presentem aquesta proposta amb la intenció, per qüestions de dates, que pugui tirar endavant i aquest proper estiu els banyistes de la ciutat puguin gaudir del nostre mar que tant ens estimem. A veure, el nudisme és una pràctica estesa arreu del món i practicada per persones de tot tipus, de creences i ideologies ben diverses. En general, el nudisme transmet uns valors d'igualtat i de respecte als altres i a l'entorn natural. És una via per gaudir del contacte absolut del cos amb la natura. La nova regulació al Codi Penal dels delictes d'escàndol públic i la superació de la tipificació com a faltes de les conductes que atempten contra la moral converteixen teòricament en apte a la pràctica del nudisme en qualsevol punt de la geografia de l'Estat. A Catalunya hi ha diverses poblacions de la costa on es practica el nudisme, com a l'Hospitalet, Altafulla o Sitges. A la mateixa comarca del Maresme són conegudes les platges de Sant Pol. Li aclareixo, l'Hospitalet de l'Infant. Continuo llegint. A la comarca del Maresme són conegudes les platges de Sant Pol, Caldes d'Estrac i Arenys de Mar, fins on es desplacen molts mataronins cada estiu. A Mataró també hi ha una zona on es practica el nudisme, al racó de la platja més a llevant de la ciutat, sense dutxes ni serveis. Hi ha persones que cada any hi practiquen. Atès que la nuesa està permesa tant a les platges com a totes les aigües d'ús públic, incloent rius, llacs i embassaments, i que només hi pot haver restriccions en llocs privats pel que fa al dret d'admissió, però no es pot ni multar ni detenir a ningú per anar nu, atès que a Mataró es practica el nudisme, atès que moltes mataronines i mataronins s'han de desplaçar a altres municipis de la comarca per practicar el nudisme en platges amb serveis i equipaments, atès que la petita zona que fins ara es fa servir com a zona nudista no gaudeix dels serveis mínims necessaris, atès que l'estiu passat un banyista va ser agredit a una platja de Mataró perquè anava nu, el grup municipal de la CUP proposa el ple d'adopció dels següents acords. Primer, que es disposi dels serveis de dutxes, de vigilància de la Creu Roja i de la policia local en la zona de Llevant, ocupada habitualment per nudistes. I segon, que respecti el dret que té tota persona a practicar el nudisme a totes les platges de Mataró. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha més intervenció de l'oficial, si es pondria, breument, sisplau. Sí, breument. Bé, contestant-li al senyor Mofredano que es contradiu. En altres punts fa una defensa a ultrança del que significa la llei, però sembla ser que com la llei no està al seu favor, llavors no ho pot votar. Per tant, li demano més coherència en altres qüestions. A veure, tenim, per desgràcia, una cultura que es basa en la repressió del propi cos. És una cultura que ve de molts anys enrere i que penso que mica en mica haurem d'anar superant tots plegats perquè el coneixement del propi cos i l'acceptació del propi cos doncs penso que és una cosa important. Dic aquí que convido ja per trencar el gel aquest estiu a regidors i regidores que vulguin participar en disfrutar del nudisme a les platges de Mataró. Respecte al que diu el govern, jo penso que hauria de tenir una sensibilitat per entendre que som molts practicants del nudisme, que fruit també d'aquesta repressió cultural, que s'han vist reclosos en aquell espai i que any rere any no estan, penso, en la mateixa igualtat de condicions que la resta de banyistes. I aquesta sensibilitat entenc que hauria de provocar una atenció molt més acurada, perquè ja que són gent que han hagut d'aguantar el fet de no poder d'una manera lliure, i quan dic lliure tenim exemples molt clars. L'any passat hi va haver una agressió important i tots sabem que
a nivell social doncs, costa, les intervencions que hem tingut abans una mica no són vostres, doncs res, senzillament doncs, demanar més sensibilitat. Gràcies. Gràcies, senyor Fontries. Senyor Montserrat. Senyor Fontries, jo he practicat el nudisme en alguna ocasió, o sigui que no em dono lliçons. Quina imatge de veritat. No, simplement per una col·laboració que m'ha fet. Escolti, el que diu la llei és el que diu la llei. Jo no demano que es modifiqui la llei. El que li he dit és, el que he comentat és la inconveniència de posar això en aquesta proposta, senzillament. Moltes gràcies. Hi ha alguna altra intervenció? Entenc que aquí el que s'està demanant és que hi hagi un vot per separat del punt 1 i del punt 2. Em sembla que tant el posicionament que manifestava el Partit Popular, com Convergència i Unió, com inclús el Partit Popular, seria votar per separat del punt 1 o del punt 2. Sense Fontria, entenc que no tindria cap dificultat vostè en emetre aquesta separació i per tant que tothom pogués votar d'acord amb els seus convenciments. Per tant, el que votaríem en primer lloc, permetran primer que busqui el punt de l'ordre del dia. Faria que m'ho deixen enterrada, no ho faré. El punt 43. Parlant, el punt 1 diria que es disposi dels serveis de denúncies de vigilància de Creu Roja de la policia local a la zona de Llevant ocupada habitualment per nudistes. Aquest seria el punt que passaríem a votació. Per tant, vots a favor d'aquest punt. Serien... ara estic bloquejat, serien 12. Vots en contra serien 15. El punt número 2, que respecte al dret de tota persona a practicar el nudisme a totes les platges de Mataró, vots a favor d'aquest punt serien 16. Vots en contra serien 4. Vots en contra o no vots en contra? Senyors, ho traiem a la llola o no ho traiem? I mitges no. No n'hi hauria vots en abstencions, perdó, serien 11. Sí, no m'he equivocat al comptar. Doncs em permetran que prengui nota, perquè si no, per tant, en el primer punt ha votat en contra el govern, i la CUP, i en el punt número 2 ha votat en contra, no, s'ha abstingut Convergència i el PP. No, el punt número 2, no, ja està. Ja, el punt número 1 ha votat en contra el PSC, Convergència, Esquerra Republicana, el govern, i el punt número 2 ha votat en contra, s'ha abstingut el Convergència i el PP. Sí? El punt número 2 s'ha abstingut Convergència i el PP. El punt número 2. El número 1 ha votat vostès a favor, per tant, en contra de la... Sí, a favor, sí. A favor, els que han votat en contra han sigut els altres, els que han votat a favor, està bé, l'IVA. No està clar. El primer punt ha votat en contra el govern i en el segon punt s'ha abstingut Convergència i el Partit Popular. Els altres, lògicament, han votat a favor. El punt 44 és una proposta de resolució que presenten el grup